Veiem que la justícia està molt centrada en la víctima, en victimitzar-la encara més, en exigir-li amb ella que digui que no, però no sempre es pot dir que no. El que està clar és que només sí és sí. Això és palmari. Només sí és sí. Per què ha de dir que no? Pues, home, segurament ho diria. Segurament ho diria sempre. Però si no ho pot dir per algun motiu, què li pots exigir? Però hi ha una altra... No només ha de ser horrible ser la noia o ser la mare de la dona agredida, i ser la mare de l'agressor, i ser la mare del violador. Com es conviu sabent que el teu fill és aquesta mena de monstre? També, és que som tots. O que el teu veí, o que l'amic del teu cunyat. Com es conviu sabent posant-li cara a aquell monstre que va por ahí agredint i violentant? És això, manifestar-nos i demanar a tota la població, a tothom, que per favor, entre tots ens hem d'esforçar per fer una societat igualitària. Per nosaltres, pels que ens envolten i pels que venen després.